Nen, que s'estudia força, nen, que s'hi tria una bona carrera, nen, que ara no pot sortir. Oh, quin mal de cap això d'haver de triar els estudis, eh? Oh, i no se'n salva ningú, eh? No. Mireu, si fas ESO has de triar entre un batxillerat o un curs de grau superior. Si fas el batxillerat has de triar entre una carrera o un curs de grau superior. I si no tens l'ESO has de triar un curs de garantia social. El cas és no parar. Menys mal que cada any, com caigut del cel, ens ve el Saló de l'Ensenyament. Sí, allà entre un munt de tríptics i trobarem l'Enric. Ai, vinc a estudiar, eh? Com jo. Ah, que bé s'està aquí, nois. Ei, Eli, què tal? Ep, ep, que estic aquí, que estic aquí. És que amb tant de tríptic no hi ha qui s'aclari. Mira, com que no sé per on començar, avui farem un reportatge a l'estil Aquí hay tomate. Ens deixarem d'estar dels estudis aquests que tothom coneix i anirem a buscar aquells menys coneguts. M'hi acompanyeu? Som! Hi ha molts joves que s'acosten a l'estand? Hi ha jovent que s'està acostant a l'estand, sí, hi ha bastant jovent. No tothom li interessa un treball artesà, un treball manual. La gent, la majoria, vol que li paguin i s'oblida. Aquest treball implica que tu t'has de muntar la teva empresa i és dur, has de treballar molt. Explica'm això d'aquesta realitat virtual. En aquest cas, de realitat virtual, fan una visita guiada a una masia, també es poden fer panoràmiques de fotografies i tal. I en què consisteix aquest màster i aquesta carrera? La carrera aquesta és... És un graduat en multimèdia i t'ensenyen a fer una mica de tot, toques 3D, toques web. Tu què vols estudiar? Jo alguna enginyeria, no sé, industrial, naval. I tu? També una enginyeria industrial, segurament. Ja heu trobat la informació necessària aquí, a la fira? Sí, l'hem trobat. Bueno, jo tenia pensat més o menys fer INEF i així, algú sobre el meu magisteri d'educació física i sí, també m'han informat bastant bé. I aquesta gent jove que ho vol fer, com aprendran la professió? En treball concret de la pell, només hi ha una escola a Catalunya que ofereix un mòdul que és a Igualada. Una escola a tota Catalunya. A Barcelona tens escoles d'arts oficis, a Vic tens, bueno, quasi tots els llocs tens, però no tracten només la pell, tracten altres coses. Jo estic aquí a l'exposició i vaig veient a tot arreu escola d'hosteses, tot això, i els homes què? Els homes bé, també, eh? TCP, és tripulant de cabina de passatgers. I què he de fer? Apuntar-te i vine a l'escola. Però clar, jo ara... De 5 mesos. Són un curset de 5 mesos, d'acord. Sí. Però clar, jo ara vull saber si m'agrada o no. Tu em pots ensenyar ara algunes coses aquestes que feu en els avions, així i tal? Sí, la demostració, no?, de seguretat. Sí. Vols que la fem? Que la fem. Green food, Asher on the 45. Well, it's a green food, Asher on the 45. De 0 al 10? Un 7. Déu-n'hi-do, un 7. Quin curs estàs fent? Primer de batxillerat. O sigui, et queda un any per decidir què vols fer a la universitat. Sí, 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 em queda un any. I estàs decidida a anar a la universitat o no? Bueno, doncs pensava alguna cosa de medicina, però no sé exactament què és allò, però bueno, a veure la nota. Però aquí t'han pogut orientar. Doncs molt, perquè ens han ensenyat totes les especialitats i coses que tenia la carrera, no sabia, i bueno, m'ha començat a agradar alguna cosa. Com està l'oferta de treball? Francament bé. Tot i que hi ha molt intrusisme al tema de la web, el que després de la sortida de videojocs i tot això és un camp que està bastant a l'alça. Què vols estudiar? Jo, mossa d'esquadra. Vols ser mossa d'esquadra? N'hem trobat una! Què s'ha de fer per ser mosso d'esquadra? Doncs primer tenir la vocació, les ganes, l'entusiasme, que és el que fa falta en aquests casos. Tenim doncs una sèrie de requisits d'accés, que seria tenir nacionalitat espanyola, tenir 18 anys, tenir l'ESO o l'EGB com a mínim, després tenir doncs una alçada determinada, els nois 1,70, les noies 1,60, i bàsicament amb aquests requisits i amb les ganes que he dit al principi, doncs ja ens podríem presentar les proves. Tu ja tens clar que vols estudiar de gran? Sí. Què? Medicina. I t'has informat avui, encara que quedin 2 anys? Sí. I ho veus viable, ho veus fàcil, la nota de tall de la selectivitat és molt alta, o com va tot això? Sí, exacte, una mica alta, però crec que podré aconseguir-ho. Des de l'EMAPEC t'animem. Vale. Això de triar carrera és molt esgotador. Jo m'he acabat agobiant una mica. I vosaltres? Ja sabeu que voleu estudiar?